Bon dia, Joan, i gràcies per acceptar la invitació. Agraïa haver-t'hi per deixar-nos gravar aquí a Sant Vell. Si m'ho anem al 2005, troc que vas estudiar cuina Exacte. en el Cardona. Com recordes aquella Menorca i ja pensaves que te dedicaries en els fogons? Jo el 2005, que és quan vaig començar a Cardona, recordo tot per allà també pululant, i bueno, va ser una sortida després de fer un any en blanc, que dic jo, en la qual pues, vaig optar per una altra cosa que sabia que no m'agradava, però vaig optar per aquella i mira, això va fer que acabés dins les cuines d'Escardona. Ara que estàs de xef executiu i tractes en personal, creus que s'han fet malament les coses, a Menorca i en la hostaleria en general, pels problemes que estem pagant ara de personal i de condicions laborals i tot això? Bueno, jo crec que les condicions laborals s'han anat adequant en el temps. Sí que es ve que antes no tenies por a fer aquelles jornades maratonianes, record fer restaurants, sobretot, ja no dic hotels, restaurants, fer entre 12, 14, 15 hores i bueno, al final, a més, repercutia d'una altra manera, però no hi havia tanta por. Però avui en dia veig que, bueno, i jo també, ara que som pare i tenc 2 fills, veig que el tema de poder viure i disfrutar d'algú en l'estiu és un element en el qual la gent, quan tens entrevistes, te demanen. Després vas partir a Barcelona, al cap d'uns Exacte. anys, Sant Ignasi, crec. Sí, vaig estudiar allà amb els jesuïtes, a Sant Ignasi Sarrià. Vas passar un pot de la calma de Ciutadella, el ritme frenètic de Barcelona. Et va costar adaptar-te o et va fer espavilar de cop? Bueno, al final estàs acostumat aquí, vius a casa teua, entre cometes. No, entre cometes no, vius a casa teua, tens tots els teus amics aquí, tota la família aquí, i vulguis o no, és un xoc. Bueno, jo vaig partir en Salota, que ara és la meva dona, però, bueno, vull dir, estàs tot sol com un mussol, i si tens habilitats socials i sociabilitzes bé ràpid, ho tens més fàcil. Jo som un tio, una persona més introvertida. Bueno, vaig anar a fer el que tenia que fer, que era estudiar, anar a diferents cases a aprendre i tal, i en el moment que va sortir una oportunitat de feina aquí a Menorca, pues, van tornar de veres. A dia d'avui, què significa per tu la cuina? Bon, jo crec que no sé fer res més. Cuinar, gestió de cuina i tal i qual, és el que estic més avesat. Sí que fins ara, antes d'entrar en el grup, i encara tinguent el restaurant, me focalitzava molt més en la cuina, però vull dir, de fet, és molt més clau, a part de saber cuinar, d'una gestió, les taules d'Excel i tot això que estiguin ben actualitzades ben al dia, perquè al final és allà on veus la viabilitat de tot. Quin plat típic menorquí creus que et defineix millor i per què? Jo te diré que més m'agrada, que és el brou i bullit. Vull dir, això és una cosa que m'encanta, ho tens tot. Tens la proteïna, tens hidrat de carboni, tens el vegetal, tens tot el que hi té que haver, i el que m'agrada jo una sopa i és menjar de cuera. Jo, el brou és el que crec que m'identificaria més. Creus que a dia d'avui anar a sopar fora, a Menorca, per exemple, s'ha convertit en un luxe? Tot depèn del que vulguis sopar. Vull dir, si vols sopar bé, val uns cèntims, no diré que és car, perquè una cosa cara és quan no reps el que pagues, en valor econòmic, però sí que val un duros. Després hi ha maneres d'anar a sopar molt més econòmiques que te poden fer fets si només vas en el simple fet de sopar. Però si ja vols un punt més, un servei molt més atent, un puesto, un puesto on es fosquet, ja que xerrant d'anar a sopar, es fosquet, quan s'encenen els llums i tot això, és màgic, aquest puesto. Que no només sigui el fet de menjar, sinó un poc Exacte, és un l'entorn, tot. Si vas a només menjar, context. tens 1000 opcions. Si vas amb un tot, ja sí que, clar, vull dir, tens molt més personal des que tindries a una altra banda, tant dins la cuina com dins de fora, i tot això ho tens que repercutir en el preu final dels plats.
Si tornava a Barcelona va ser pràctiques i feina a grans restaurants. Si Sí, no tenc... vaig estar a Sotelom, Hermanos vaig Torres, estar amb els germans Torres. Allò va ser, bueno, la meva primera experiència, diguéssim, a d'alta estrelles cuina. Michelin, d'alta cuina. Veies coses que tot era molt més fi, tot era molt més... tot era més feina, saps? Vull dir, no era una cosa pum-pum. No, no. Tot tenia un per què. Arribaven, per exemple, me'n record, arribaven 20 colomins i no te posaves a desplomar-los i emprar-los. Els desplomaves, els penjaves i feies el famós aquell fai sandé francès que deixant-lo reposar 3-4 dies i a partir d'allà després es feia feina damunt d'aquell colomí. Clar, tot això m'aixocava, fins antes havia fet feina a puestos que t'arribava llom de vaca, per exemple. Més batalleros. Exacte, i si era venut el mateix dia, molt millor. Bueno, altra manera de fer feina. Recordes cap moment difícil? Perquè tothom des de fora veu que això és màgia, no? Veu la màgia dels restaurants, però quan ets dins i fas feina dins la cuina, jo he fet feina a qualque restaurant un poc així, i quan ets dins hi ha molta pressió. Bueno, és com tot. Quan jugues una patxanga a futbol, no hi ha pressió, ho vas i ho disfrutes, tal i qual, però aquí dintre... és com no té un equip d'èlit, però ho intentàvem fent feina per arribar a uns estàndards i una qualitat bastant elevada, per la qual té la seva pressió i la gràcia és que de fora mai es pot veure que hi ha una pressió grossa. Té que ser com una obra de teatre on si tu que ets estat dins el gremi, tu saps en un moment que t'asseus al restaurant, veus taules, veus plats que surten, comences a veure postres, tal i qual, i saps que dins estan, com dèiem nosaltres, a la puré, però de fora no es pot notar res, d'això. I quan eres allà, què és el que més enyoraves de Menorca? Jo sé calma. Jo som una persona que crec que soc un poc calmat, a vegades perd els nervis, però bueno, és com tothom. La calma és anar per mitges carrer, bueno, poder anar d'una banda a l'altra sense necessitat d'agafar un trole o un metro o el que sigui, perquè sí que és cert allà, doncs, bueno, sorties de casa i ja anaves... Ja vas a mil perquè tothom va a mil, vull dir, veies poques persones relaxades en aquell moment. Ja. Quin consideres que és el teu referent o mentor o la persona que diguis, hòstia, he après més dins l'hostaleria? Tots aquests anys, eh? Ostres, jo te diria que de tots un poc. De tots un poc. Sí que és cert que a Hermanos Torres vaig aprendre molt de cuina. Quan vaig ser al celler de Can Roca vaig entendre una manera diferent de tractar amb la gent, de tractar amb el personal, perquè bueno, jo allà me vaig sentir supercòmode, super ben rebut, molt... No dic que amb Hermanos Torres no, però sí que vaig notar que aquest toc especial cap a l'atenció en el personal d'allà del celler de Can Roca. Vas obrir el teu restaurant, també? Correcte. De què va venir motivat tot això? Bueno, jo crec que qualsevol que comença a estudiar cuina vol acabar muntant el seu propi restaurant per fer el que vol. Després no és així. Després tens que adaptar el que t'agrada, el que és rentable i el que vol el client. Tens que fer aquest triangle màgic en el qual has de renunciar a tu una part, després de lo que tu vols, renuncies a una part econòmica perquè no ets del tot comercial i també renuncies a moltes hores lliures. I vas estar 8 anys, crec. Vam fer el 7è aniversari i a camí dels 8 doncs, vam tancar. I vas començar com a cap executiu, no? Com Sí, a xef executiu. va ser l'impàs aquest de no renovació de contracte de lloguer del restaurant i van aparèixer ells a raó d'una sobretaula amb un crític gastronòmic, amb en Matosses, que va dir, Joan, te veig un poc així, i dic, bueno, estem amb aquesta tessitura. I diu, vinga, va, te presentaré en aquest, i bueno, va ser tal. Jo era un poc reticent, però jo m'agrada molt el camp, m'agrada molt això de, bueno, el que veus. I van dir, vine aquí i farem una xarra, una entrevista, o veuràs el projecte. I clar, vens aquí
I això t'atrapa. I després, clar, entres dins el projecte i veus que hi ha molt de projectes, moltes coses que es faran molt bé, de puestos on, diríem, de ruïna, tornen a la vida, perquè, bueno, una de les premisses de la marca és donar vida a lo que ja n'ha tingut i que ara no en tenia del tot, saps? I, bueno, ja veus, això és un espectacle veure com queden els projectes i veure que hi ha una confiança per fer unes coses ben fetes. Et sents partícipe de tot això, no? Bueno, però jo tinc 4 cases ara mateix, que meua, són vells, són Ermità i Avinguda Ufà, que són puestos que te sents com a casa. Saps? I jo trobo que part des èxit d'un projecte d'aquest és sentir-t'hi a casa. Si no et sentes a casa, no... Podries explicar un poc quin és el rol teu com a xef executiu? Val, sí. El meu rol ja no és tant estar davant els fogons, que si és necessari jo m'hi poso, no tinc cap mena de problema, però el meu rol és conceptualitzar cada hotel, la creació de l'oferta gastronòmica, receptes, escandalls, i anar rutinant perquè tot surti com toca. Estic en contacte amb els jefes de cuina de cada hotel, amb la Paula aquí a Son Vell, amb en Cristiano a l'Ermità i ho fa, pum, i anem fent visites cada 2 per 3, també fent la carta d'eventos, resetejant tots els eventos, tot el que fem passa a estar documentat, i, bueno, això tot te du molt de temps. Ara, bueno, hi ha diversos projectes que estan en fase embrionària i començàvem a dissenyar les cuines envers a la conceptualització de cada puesto, perquè, clar, vull dir, no és el mateix un puesto que... No és real, però, bueno, que diguis, vaig a fer cuina asiàtica a tal banda, no tindràs un tipus de cuina, o la cuina la disposaràs d'una determinada manera. Tu tens marge de maniobra, de dir, vull incorporar un poc el producte local, vull incorporar un poc la tradició de la cuina menorquina dins els de sons, o és tot molt més actual i... Bé, jo supos que si me van contactar i me van fitxar jo és per un poc això. És a dir, jo m'agrada... Com antes t'he dit, m'agrada molt el camp, m'agrada aquesta cultura del camp, m'agrada la tradició, són molt... En quant a cuina són molt tradicional, que a vegades vegis un plat i no ho sembli, però, bueno, vull dir, aquí som bé i fem oli i aigua, perquè, bueno, considero que és la base de la cuina menorquina. I, bueno, jo trobo que va bastant lligat en el que volem transmetre, que és amb els puestos, que és l'arrel, la connexió amb la terra, i, bueno, no hi ha res més que connecti la terra que el producte, la cuina i el menjar. I d'on treus les idees per una veta sense aturar? Bueno, hi ha llibres, una inversió en llibres bastant elevada, que ara mateix sempre aniria molt bé per tapar qualque forat aquesta inversió, però, bueno, després tens internet, que tens qualsevol tipus de cuina a l'abast, tens receptaris antics, Can Esquelles, tots amb Èpeles ha fet una feina descomunal, trobant receptes, trobant receptaris, i, bueno, mos agafam bastant de so, mos agafam de Fra Roger, i mos agafam d'aquests, bueno, receptaris que hi havia per Can Nostra, de Sàvia Juanita, de Sàvia Conxa, dels seus antepassats, i, bueno, vas agafant de per aquí i de per allà, i després vas veient un poc per on van els tirs avui en dia. Tu creus que el turisme més exclusiu de luxe és una possible salvació en quant a... Bueno, és un mercat que no decreix. I jo trobo que és un mercat que ajuda a desmassificar l'illa. Si no tanta quantitat, sinó la qualitat. Exacte. Creus més en la qualitat que la quantitat. Jo crec que hi creu molta gent. Sí, perquè al final, i ara tal vegada sí que semblaré un poc, no sé, però vull dir, al final, tot inclòs i el turisme de batalla només mos deixa merda al Milà. Seran clar i en plata. I això pues, dona un valor afegit. Aquí, ara, per exemple, el que veus, la font, els regadius i tot això és amb aigües depurades de rebuig com es diu això?
dels calcificadors i dels filtros de... Vull dir, nosaltres passant l'aigua per filtros, per purificar-la, per posar-la bé, el que rebutja d'aquesta aigua va a un pou, a un magatzem d'aigua, i després les aigües grises també es refan, es depuren i es mesclen allà per després aprofitar per reg. És a dir, nosaltres, tota l'aigua que es gasta, unes per beure nosaltres i els clients, i l'altres per tenir aquest color. Ja. I no es desaprofita res. A part d'això, sí. No, i que avui en dia crec que tots els hotels, negocis estan superanalitzats i han de complir una sèrie de criteris i mesures per obrir-se, per funcionar. Sí, un agroturisme no pot obrir sense una explotació agrària. Per això mateix. Tenim un problema amb el camp, és una manera de que el camp no perdi. Saps? I tu, a nivell personal, què és el que més te crida d'aquest tipus de client? Que és un client... El manco que ve aquí a Menorca, que és un client bastant relaxat. És un client que mostra interès per lo que és Menorca i que li agrada, anar se'n d'aquí amb una experiència. No és un dormir, berenar, dinar, sopar i... ¿Qué tal Menorca? Muy bonita la piscina, no. Sí, nosaltres tenim unes piscines precioses, però el client nostre és un client que volta, surt, veu, se'n va en barco, se'n va a museu, se'n va a qualsevol banda, dinen i sopen vegades fora, sí. Un poc en el que hem xerrat antes, i per tant, un client que paga el que paga per un hotel o agroturisme de luxe, creus que es relaciona la qualitat-preu? Jo crec que li dono un valor afegit a Menorca, i a pesar que hi ha gent que diu que el turisme i l'hostaleria no donen cap valor afegit, però jo crec que sí. Es rebre gent de fora, i jo crec que hi podem... Vull dir, jo crec que s'està fent bé. Estan fent passes cap a un turisme més sostenible, cap a un turisme més de qualitat, menys quantitat, en la qual, a la llarga, els beneficiats són tots. A nivell personal, el fet de fer feina amb salta cuina, si ho volem dir d'aquesta manera, has estat mai a punt de patir allò que diuen un burnout d'aquest, un esgotament extrem? Sí. Mental, físic, de dir no puc més? Sí. De fet, quan tenia el restaurant vaig tenir dos, 3 episodis d'ansietat d'aquesta... Forta. Fort de que la dona m'he quedat tonto. Se m'han posat les mans engarrotades i no responia a suor freda, tal i qual. Però, bueno, era un altre moment. Però crema de dir no em vull saber res mai més de la cuina. No hi hem arribat en aquest. Quins sacrificis personals creus que has fet al llarg de tots aquests anys? Vas començar la cuina sense sa pare, per exemple. Correcte. Ara és pare. Bueno, un dels motius també pels quals aquest projecte era tan engrescador era perquè, bueno, vull dir, els 2 darrers anys, el Fiat, el major, ja tenia uns anys i, bueno, ja feia de les 9 del matí a les 4:30, 5 del capvespre, i a les 7:30 tornàvem a arrencar fins la 1:30, una cosa així, i clar. El Fosquet, el Fiat ja deia, papà, una altra vegada vas a fer feina, papà, i aquesta frase era un... Anaves a fer feina ja que mig malt. I sí, vull dir, la conciliació és part important de l'essència d'aquest projecte. Pot ser un poc el que xerràvem abans, que abans es permetia menys la conciliació familiar i en la cuina, festius, horaris, i ara crec que si tens una posició laboral que t'ho permet, te dona una altra opció. Bueno, nosaltres és tothom. Nosaltres no és posició. De fet, toca com més amunt, més pringat estàs. Més responsabilitats tens, més hores hi dediques per propi gust. Però la base aquí són les 8 hores, 2 dies lliures, tot seguit, no hi ha tot partit a l'empresa. Per lo que jo troc que em vaig fer aquesta entrevista, em dit, tindràs això, tal i qual, i vaig dir, jo venia de fer hores jo, i dic, què faré jo en tant de temps lliure? Bueno, un s'acostuma en aquestes coses. Veus que has tret profit de tot el sacrifici que has fet, per tant, durant aquests anys, no? La posició que tens ara. Al final, a part de la posició... O la dedicació que has pogut donar.
No tothom vala. No, no, és difícil. És una posició difícil perquè al final estàs en fuego cruzado, és a dir, tens uns que te xerren des del punt de vista de superativa diària, els altres que te diuen haurien d'arribar a això, els altres que te diuen volem arribar cap aquí, saps? I és d'anar fent un poc, no te diré un Tetris, però bueno, vull dir, ho has de veure tot en les possibilitats reals fins on pots anar i cada any intentar donar una passeta més. Perquè al final aquí nosaltres ho cercam, és anar cada any fent millor feina que aprofitar cada any. Per exemple, vam començar el primer any amb un 3% de producte local, el segon any vam arribar a un 30%, l'any passat vam fer un 46%, d'aquest 46, un 13% l'any passat va ser de les pròpies finques nostres, i ara enguany tot el que produïm a les finques del grup, tot ho gastam. Vull dir, ja no hi ha ni un excedent, ja no hem de sortir a vendre fora, com aquell que diu. I això és enriquidor tant per nosaltres com a professionals, pels pagès, perquè veu que té sortida del seu gènere, i per comensal, perquè al final, xerrant bé i d'això, vull dir, un meló d'aquest de vinidor ho fa tal i qual, que està fet en secà, que a més no gasten ni aigua, quan el client el prova ho nota. Ja. Quin és el teu racó preferit de Menorca o secret? Racó, jo m'agrada molt Pregonda. Supos que molta gent deu dir aquesta mateixa cala, però bueno, jo té un significat que era que en Savi era el dia gros, que agafaven la barca, sortien de Cala Morella i anàvem un dia en estiu a Pregonda i era el dia. I, bueno, cada vegada que vaig a Pregonda, pues, te'n recordes d'aquells moments que al final moltes vegades no és el puesto, és amb qui i quan. La caldereta de llagosta creus que val realment el que es paga a dia d'avui? Vam. Això és llei de s'ofertes de banda, vull dir, té llibres on la llagosta la posaven dins una formatjada, sobrecuinada, seca i revinguda. L'altre dia en Santi Taura va sortir explicant un poc aquesta llagosta i fins al 1900 i poc era menjar de pobres, que no volia ningú la llagosta, i a partir d'allà, pues, pum, van donar un xip. Moltes vegades és que qualcú li doni o caure en gràcia o ser graciós, més caure en gràcia, i ara, pues, 80 i pico d'euros els quilos, és bitxo. M'estim més. Jo m'estim més les gambes, per exemple. Els carabineros. I ara hi ha una altra problemàtica, una altra cosa que està un poc així en auge, que és el tema de la maonesa i la maionesa. Sempre és maonesa. Pues ara, bueno, he sentit per xarxes socials, això, sí. La problemàtica aquesta, que si maonesa, si molt amant els propietats francesos, que si aquí, que si allà. Bueno, Fra Roger amb això ha fet una feinada, i està documentat tot. L'origen és d'aquí. No, maonesa perquè surt d'Espart de Mó, però te diria que està entre els primers escrits de sa i oli bo entre Ciutadella, Ferreries i Ló. Però bueno, això és igual. Al final és com el formatge, surt d'Espart de Mó i és formatge de Menorca, la salsa maonesa, que és la salsa base freda més emprada del món, i tenim, podem dir, orgullosos que és nostra, que és ben nostra, i que, per molt que mos la vulguin prendre, pues, és nostra. Ets pare? Trobes que estem fent els joves fora, amb els preus de les cases, les vivendes? Sí, els preus estan totalment prohibitius. I jo me'n recordo quan van comprar el pis en sa dona. Cert, és que ja havien passat tot el dolent de la crisi aquesta financera del 2008 del 2012, en el banco, però sí que és cert que avui en dia els preus estan elevats i que ens hi costarà. Ens hi costarà aquesta independència en quant a habitatge. Quina és la por més grossa que tens a dia d'avui, al capdavant del projecte hoteler i gastronòmic que estàs? La por? Si en tens qualcuna, eh? Bueno, tothom té pors. Vull dir, me demanes amb els fiats, la meva major por són les drogues, i amb aquest projecte, pues, a que l'aposta no surti com una espera, saps? Encara que, de moment, la cosa va bé, el creixement
intern, diguéssim, en quant a cuina i gastronomia, hi és plausible, vull dir, durant els anys, des del 23 fins ara es va notant, però sí, suposa que no arribem a port, que mos quedem a la vorera. Si poguessis tornar enrere, quin consell te donaries a tu mateix? Aquell al·lotet que va començar a cuina. No frissis. No frissis, estudia més nombres que receptes, però bueno, se toca tots pecam de lo mateix, en quant a dins la cuina. Tothom es fixa en aquella recepta, en aquell plat, i t'has de fixar també amb el que val, amb els marges que tens per saber un poc. És a dir, cada vegada que surt un plat tens que saber quin marge brut tens. I d'aquí 10 anys, com te veus professionalment? Què t'agradaria haver aconseguit o consolidat? Jo troc que consolidar el projecte en els tres que tenim ara mateix oberts, arrencar bé tot el que ve, que no és lleuger, diguéssim, perquè bueno, implica moltes hores, molt d'esforç, molt de sacrifici per part de tant meu com de tot l'equip. Vull dir, jo ara no seria aquí assegut si no tingués un gran equip. Vull dir, jo espero que d'aquí 10 anys la cuina d'aquesta marca, que va lligada en la cuina Joan Begú, diguéssim, estigui consolidada i reconeguda. Fora guies, fora de tal, però que estiguem ben posicionats. T'agradaria que un fill teu seguís els teus passos? Sí i no. L'hostaleria ha anat canviant, sobretot dins hotels. Ja no és aquella hostaleria que entraves a les 8 del matí, t'anaves a les 8 del vespre i en sol demà hi tornaves i no tenies dies lliures ni festius ni tal. S'estan fent passes perquè no hi sigui, però bueno, que trien el que vulguin, que ho facin amb moltes ganes. Si és cuina, ens hi podré ajudar més. Si és químic nuclear, diré, fida't jo, d'això no en sé. ChatGPT. GPT i fer el que puguis, però ens apoyaré amb el que sigui. Ja. Pues res, Joan, moltes gràcies per l'entrevista, pel temps, per la preparació, per deixar que, bueno, organitzaré un poc tot, perquè sé que vas un pot de cul. Bueno, ara és quan tot lo planificat durant tot l'hivern ha de rodar. Igualment, te dono les gràcies. Mil gràcies a vosaltres. Aquí és casa vostra i ja ho sabeu. Moltes gràcies, Joan.